Oh! Qui demana? Mr. Parker, sóc el doctor Connors. Oh, el doctor Connors. Com et trobes? Aquella mostra... La seva química és molt similar a la dels meteorits que van caure durant els anys 70. Que bones. Una cosa molt important, Parker. Parker? Porta'm la llet. Amplifica les característiques del seu anfitrió. Dóna'm un altre cop. Especialment l'agressivitat. Podria arribar a ser molt perillós. Peter, no te'n vas emportar pas, no? No tens alguna cosa més? Doncs tinc 2 caixetes de nous. Te les puc anar a buscar. Fes-me'n un parell. Peter... No, esclar que no. M'encanta veure les teves fotos. Te'n podria ensenyar una mica més. Peter Parker. Parker! Senyoreta Brand! Treballi i no deixi que la treballin. L'Spiderman vestit de negre. Peter, això és increïble. Ens les hem de quedar, Jonas. Et pagaré com sempre. Si vol les fotos, doni'm una feina fixa i apugi'm el sou.